què és una piràmide poblacional? Bé, per a explicar-ho anem a veure en internet. A mi m'agrada una pàgina molt. Podeu posar això, piràmide poblacional Espanya, i en aquesta búsqueda vegeu esta que posa així populationpyramid.net. En aquesta pàgina podreu trobar una sèrie de dades molt interessants. Mireu, hem parlat de que una piràmide poblacional indica el nombre de persones que hi viuen a un país. Per tant, així tenim les dades que pertanyen a Espanya a l'any 2017. Tenim una població d'uns 46 milions d'habitants i tenim una piràmide, com podeu veure, sé que no sembla una piràmide, però ja veureu per què se li diu piràmide més avant. Tenim així les edats de les persones que van des dels 0 anys fins als 100 anys en la part esquerra, i en la part de baix el percentatge de nombre de persones que hi ha en aquesta piràmide. Vegeu que està dividida en homes i dones per saber el nombre exacte d'homes i dones que n'hi ha. Per tant, podem dir que el 2,2% de la població d'estos 46 milions d'habitants són homes de 0 a 4 anys i el 2,1% són dones de 0 a 4 anys d'aquestos 46 milions. Si sumem 2,2 més 2,1, tindríem un 4,3% de la població és xiquets i xiquetes de 0 a 4 anys. Què vegem en aquesta piràmide que siga interessant? Bé, el que podem veure és que, i és molt significatiu, és que la població està majoritàriament concentrada en aquesta franja de 65-69 anys i uns 25-29 anys. Podem veure que el nombre de persones que hi ha ací és molt major al nombre de persones que hi ha ací, per exemple, i en edats un poquet més majors. Bé, el que podem veure és que tota aquesta població està en edat de treballar, que hem parlat moltes vegades de que la gent que treballa està pagant impostos, uns impostos que serveixen per a pagar, per exemple, la sanitat, l'educació. Aquestes persones d'ací, que són les persones més majors, necessiten molt la sanitat, i sobretot una sanitat gratuïta en la que poder ser atesos en cas de necessitat, igual que les persones més joves, sobretot els xiques més menuts. També aquests utilitzen tema de l'escola, utilitzem l'escola, i tota la població utilitza serveis públics com poden ser les carreteres, els fanals, les aceres, tot allò que pugui ser d'utilitat pública per a tots. Bé, tot això se paga amb els impostos d'aquestes persones, que són les que més n'hi ha. Són les que més n'hi ha ara. El que hi ha el nombre de població, a mesura que anem passant els anys, podeu veure que aquestes persones se van desplaçant cap amunt, cap a la franja d'edat en la que ja no paguen impostos, sinó que al revés, reben una pensió que nosaltres li diguem jubilació. I aquesta jubilació és dels impostos de la gent que treballa en aquesta franja. Com podeu veure, si hi ha més persones jubilades que persones que estan en edat de treballar, una de dos. O les persones que són majors no cobren la jubilació, o les persones que són joves els augmenten els impostos. Així ja vos vaig dir que hi havia una fórmula, dues fórmules. La fórmula és que el govern invertisca en que aquestes persones creen empreses que al mateix temps fomenten la creació de llocs de treball i que facin que vinguen immigrants d'altres països a treballar i, per tant, a pagar impostos i, per tant, a contribuir en aquestes despeses que poden ser jubilació, sanitat, educació, etc. O l'altra, i aquesta fórmula és la que faria que augmentaria la gent en edat de treballar. Per tant, Espanya diguem que és una població envellida per això mateix, perquè cada vegada n'hi ha menys xiquets que al final se convertiran en joves que cotitzen, i aquesta gent més major és la que n'hi haurà que mantindre en el pas del temps. Fixeu-vos en aquesta curiositat. Si ara me'n vaig a un país com Egipte, veureu que la cosa canvia. Per què? Perquè allí naixen molts xiquets i la piràmide es va fent xicoteta, perquè és un país que està en vies de desenvolupament, o podríem dir que està no tan desenvolupat com el nostre. El que passa és que així no hi ha sanitat gratuïta, ni siquiera n'hi ha atenció sanitària, ni una bona alimentació, ni una bona educació, i el que passa és que hi ha una gran mortalitat infantil. Per tant, aquestes persones tan menudes no arriben a ser adults mai. I si ja se n'anem a països com pugui ser
que tots coneguem menys desenvolupats, com pot ser Àfrica. Fixeu-vos com així la forma de piràmide és molt clara. Fixeu-vos que poqueta part de la població hi ha de 50 a 54 anys, un 4% de la població d'aquest número de persones, que és enorme comparat amb el d'Espanya. I si agafem la natalitat, tenim un 6 de dones i un 6,2 d'homes, un 12,2% d'aquesta quantitat de xiquets nascuts de 0 a 4 que no arriben a complir a ser adults, perquè la mortalitat infantil és molt elevada en aquesta zona. Fixeu-vos que hem avançat fins a l'any 2067, una previsió, però continua havent una gran natalitat i una alta mortalitat infantil, que no arriben a créixer, aquesta franja no arriba a ser un 8% o un 9%, mai arriba en aquesta edat. Per què? Perquè aquests xiquets, la gran majoria no arriben. Bé, espero haver-vos ajudat en aquest vídeo i tragueu conclusions i dades que vos puguen servir per a l'examen.